Bon dia, benvinguts a l'entrevista de la gourmeteria amb la Carme Ruscalleda i en Raül Balam, prestigiosos xefs catalans. Bon dia. Hola, bon dia. Bon dia. La primera pregunta, volem anar als orígens i volem saber on comença la vostra història amb la restauració i després, en segon lloc, per què decidiu obrir el Sant Pau. De fet, jo sempre he pensat que ha estat com un encontre casual d'un creixement personal i professional. Sempre he estat vinculada amb la cuina. Jo soc filla d'un pagès en botiga i la nena tocava ajudar a la cuina. I vaig agafar responsabilitats des de la tendra infància, t'ho asseguro. I no era explotació infantil. Calia ajudar. Sí que la botiga es va anar modernitzant i va anar emprenent un camí d'oferir aquells cuinats o aquelles coses ja precuinades que ajudaven al client. Per tant, sense adonar-nos-en, cada dia hi havia una llegum cuinada, hi havia croquetes, hi havia pasta fresca, al cap de setmana platillos, i com que anàvem creixent nosaltres cap a una cuina més elegant, i li dèiem al client, miri, això ho escalfa al forn, la salsa a part, i al final hi posa això a sobre, i el client ens deia, no em compliquis la vida, vull una safata al forn i a taula. Nosaltres sí que ens volíem complicar la vida, i complicar la vida era per a taula i realment mostrar que sense perdre autenticitat i originalitat de cuina catalana hi pots trobar més matisos. Per això ens va empènyer a sentir la força que senten els emprenedors de parar una taula pública i ens vam estrenar el 88 al Sant Pau. I com es passa d'una cuina casolana, d'una filla de pagès, a Tòquio? Quin és el salt? Bé, evidentment no se t'acut a tu, no tens un projecte d'anar a Tòquio, no hi havia ni estat. Això ve d'un empresari japonès que jo crec que s'enamora d'aquella cuina maresmenca, un home amb molts establiments a la ciutat de Tòquio de diferents nivells. Pensa que aquest home té pizzeries, té trattories, té restaurants xinesos, japonesos, s'enamora d'aquella fórmula i la perseverança acaba arribant a bon port, perquè va ser a la tercera quan ens invita a visitar Tòquio, veure els seus establiments. Ell sabia que si ens assèiem a la seva taula ho entendríem i així va ser. Quan ens hi asseiem veiem que podem ser molt diferents perquè, esclar, si nosaltres ja no sabem engegar, cuinar, sense pa, sense vi, sense oli, i per ells són tres elements totalment exòtics, en aquesta diferència hi ha un fons que ens uneix, que és la temporalitat, que és el respecte amb el producte fresc, que és aquell joc que hi ha a vegades de temperatura o de picant i dolç, i ens va convèncer i vam engegar. Mira, 20 anys vàrem estar treballant amb ells. I és complicada la barrera cultural? Us hagués sigut més senzill obrir un restaurant a Londres, a París o en alguna altra ciutat europea? No és... Jo no hi veig cap barrera per una raó, perquè això va dirigit a un públic gourmet, un públic que té la ment oberta, un públic que quan seu a una taula estrangera al seu país sap que hi trobarà ben informació, potser bé viatjat o no, però no hi ha cap xoc cultural, al contrari, és el que busca precisament aquest exotisme. No, bueno, a més, la cuina catalana i la japonesa no són tan diferents. Són cuines que aposten molt per l'estacionalitat, pel producte, i amb tres elements crear un plat. I amb això són molt iguals. Encara que els ingredients siguin totalment diferents, la filosofia és la mateixa. A Barcelona, ciutat, treballeu al restaurant Moments. Ara estem en plena celebració dels 15 anys. Com va sorgir la idea del restaurant i com valoreu aquesta dècada i mitja? Bé, sorgeix, evidentment, era quan es creava, quan estrenàvem Mandarín a la ciutat, ens demanen que dirigim l'espai que hi havia gastronòmic. En aquells moments en Raül ja portàvem nosaltres treballant potser 12 o 13 anys, i és quan veiem que és un tio amb talent i li oferim, mira, ens ha sortit això, com t'hi veus tu de posar-t'hi al front? Ell demana, evidentment, pensar-s'ho, s'ho pensa, ens diu que sí, i, evidentment, aquí comencem aquest camí que estem ara en aquesta celebració dels 15 anys. Jo l'he vist créixer, aquest home, professionalment. Clar, quan et trobes davant de l'exèrcit, creixes. Sí. Anem a una part més personal, la part més familiar. Volem saber qui t'inculca, d'on ve la passió per la cuina. Bueno, jo crec que a casa, tant a la Mercè, la meva germana, com a mi, ens inculca la casa ja es vivia a la cuina. Pensa que vivíem sobre un supermercat on es matava porc, on es feien canelons, on es feien croquetes, on es cuien aquestes llegums,
on nosaltres, els nostres jocs era ajudar a lligar salxitxes o enrotllar canelons, o sigui, ja creixíem, ja ens ensenyaven d'on sortia tot aquell treball. En allà ja comencem amb la cuina. Però començo professionalment per un càstig. Jo era molt mal estudiant, per no dir molt vago, i quan començo l'institut ho suspenc tot. Quan dic tot és que no em vaig aprovar ni una. Jo decideixo i dic que jo no volia estudiar, sinó que volia treballar. A casa l'avi Ramon, el pare de la mare, diu: fiqueu-lo a treballar, el nen s'espantarà i us demanarà un altre cop tornar a estudiar. I el tiro els hi va sortir per la culata. Allà m'enamoro de... A mi la plàstica potser era l'assignatura que m'agradava més a mi a l'escola, i allà descobreixo que treballant amb les mans, fent aquesta alquímia de canviant un producte de cru a cuit, doncs m'enamoro de la cuina, i allà començo, en aquell obrador comença la meva etapa culinària. I amb una carrera en què vinculeu tant el que és la vida familiar amb la vida professional, tu, Raül, senties responsabilitat de seguir d'alguna manera en aquest ofici? És a dir, us pesa d'alguna manera el cognom, la responsabilitat de seguir amb una tradició familiar, o és una cosa que no t'ha preocupat mai? No, a casa no ens van inculcar mai, sempre ens van donar molta llibertat de fer el que volguéssim. Si jo hagués volgut ser perruquer, pintor de parets, en casa em haguessin dit endavant. Ja dic, aquest càstig i voler-me fer la vida fàcil m'hi va portar. I mica en mica la cuina em va atrapar. Però a casa sí que ens van inculcat sempre molt l'amor a la cuina i a l'estacionalitat. Sempre ho hem tingut a casa, s'han menjat fesol tendre quan tocava menjar fesol tendre, pèsol quan tocava menjar pèsol i cireres quan tocava menjar cireres. Però ens ho han inculcat com a educació, però l'ha inculcat una feina, no. I sentiu una responsabilitat afegida pel fet de ser cuiners més mediàtics? És a dir, sentiu que potser teniu una pressió més mediàtica sobre, se us jutge més potser pel que feu, sentiu menys llibertat, o no us afecta el fet de ser cuiners més coneguts? No, pressió... Jo sempre he pensat que precisament els premis arriben pel treball que fas. Evidentment que quan t'arriba un premi no deixa de ser una abraçada professional que confirma el treball que tu fas, i llavors has de sentir el compromís que potser farà venir algú per aquell premi que trobi que allò realment brilla. Però la pressió jo penso que li hem posat sempre a nosaltres, no a aquella persona que ens hi ha posat un estel, no? Crec que som molt autocrítics, i la pitjor crítica és la nostra mateixa, no ens fiquem molta pressió. Però perquè ens agrada molt ficar-nos aquest llistó alt. Sí. Per això, a vegades hi ha qui diu les 3 de les estrelles no es poden aguantar. Bé, si ha estat una estratègia comercial, potser no que no es poden aguantar. Si, en canvi, va amb la bèstia, aquesta pressió, aquest concepte de dir demà serem millors si avui no badem, esclar que es pot viure. I personalment, a tu, Raül, això que dèieu de l'autoexigència, com et va afectar personalment i professionalment, sobretot, el tema de l'addicció? Bueno, afecta moltíssim. Primer perquè no saps que tens una malaltia que es diu addicció i et penses que tens una altra cosa, que ets una persona dolenta, que ets una persona viciosa, i és el que pensava que era jo. El que sí que vaig tindre la gran sort que quan es destapa el problema a casa hi fiquen remei. De seguida anem al metge de capçalera i el metge diu: aquest nen o s'ingressa o no en farem res. I a l'entrar en un centre per tractar-me l'addicció i descobrir que allà no sóc una mala persona ni tinc un vici, sinó només tinc una malaltia que és mental, doncs allà sí que trobes veus la llum. Sí que fas un procés llarg d'uns tractaments que al principi no entens res i ho passes molt malament, però ara vist amb el temps veus que has fet el camí i avui en dia es pot conviure perfectament, no? Treballar a l'hostaleria i ser un addicte recuperat, però mai deixaré de ser un addicte. Parlaves d'això de com es viu en un restaurant Michelin. Fa poc més de 2 anys va reobrir, sobretot en aquest cas Raül, el Cuina Sant Pau, amb un concepte més relaxat. Podríem dir, fins a quin punt pot arribar a ser estressant i angoixant el dia a dia en un restaurant top, elit? Estressant en quin sentit? El dia a dia, la gestió, que tot surti bé, la pressió que et pots posar, és a dir, et satures? Mira, et satures per l'autoexigència que et fiques tu mateix, però pensa que t'acompanya un equip professional que et segueix les seves passes, que està ben format
que està ben format i que creu i que també vol aquella pressió perquè tot surti perfecte. Al final no és pressió, no us imagineu que la cuina de moments és una cuina de crits i això va aquí i això va allà. Si vinguéssiu un dia amb un servei, jo crec que tindríeu la sensació que esteu sords perquè és una cuina molt silenciosa, molt relaxada, tothom sap el que ha de fer, només se sent en Raül o la Jèssica, que és la segona, que va cantant els vales i aquests oïdos que van sorgint, o surt un plat. Són cuines que estan molt pensades, molt mesurades i perquè tot surti perfecte, no? Jo crec que si hi hagués un estrès i uns crits i tot, no donaríem la qualitat ni el resultat que nosaltres esperem que surti. Sí, però mira, portant-ho ja en el compromís de l'exigència i de l'objectiu professional, una cuina, doncs, com la de moments que podria ser una filharmònica, per això hi ha d'haver aquest ordre, si ho traslladem a la cuina més casual del Sant Pau Cuina, podria ser ja un grup de rock amb menys persones, però totes també amb el mateix compromís. Clar, sí. Per tant, no és que sigui desatenció quan és més casual, no. Hi ha realment menys partíceps, menys artífecs al darrere, però l'objectiu i el compromís és el mateix, 100%. Sí. I en el teu cas, Carme, tu has obert camí per moltes cuineres que han vingut darrere, formes part d'una generació pionera en l'alta cuina, sobretot a Catalunya. És difícil ser una dona en un sector, sobretot en l'elit, tan masculinitzat? Per mi no ho ha representat mai. Jo no m'he sentit mai inferior als homes. Continuo mesclant-me, trobant-me en reunions que són homes i potser som una o dues dones. Mai m'he sentit inferior. I penso que aquest és un missatge per transmetre a les noies, no? Tu tens talent, tu tens la llibertat d'escollir la teva professió. Forma't, sent ambició professional, és ben lícit. Potser abans semblava que l'ambició professional era masculina, que les dones no l'havien de tenir. No, per què no? Una dona pot escollir i, evidentment, si escull una professió com aquesta, que s'ha de ser líder, que has de cohesionar un equip humà, que segueixi la filosofia de la persona que ho signa, home, t'has de sentir amb la mateixa valentia. No m'he sentit mai, ni m'he sentit mai tampoc rebutjada ni menyspreada. A les estrelles Michelin seguim amb aquest tema, el Moments. En teniu dues. Anem cap a la tercera o no? Bueno, s'ha de perseguir una tercera... Mira, sempre fico la filosofia de casa, no? Els pares, quan en el 91 els van donar la primera estrella, van dir, anem cap a la segona, així es mantindrem aquesta primera, no? Quan va arribar la segona, diu, hem de perseguir una tercera per mantenir aquestes segones, aquestes dues. I quan va arribar la tercera, diu, ens hem d'imaginar que existeix una quarta per mantenir aquestes tres. Jo crec que l'has de perseguir perquè que arribés vol dir que estàs fent una feina ben feta i que vas pel bon camí, però tampoc t'ha de capficar, no?, que no arriba. L'has d'anar perseguint per soliditzar molt bé la feina que estàs fent. I creieu que els restaurants Michelins tenen una vida útil límit? És a dir, en el que deies tu ara, no? La primera, intenta buscar la segona, la tercera. Creieu que hi ha algun punt en què és impossible mantenir la tercera? És impossible mantenir un restaurant Michelin durant més de X temps? O això és indiferent i no té res a veure pel fet de mantenir la pressió dels Michelin? No jo crec que és indiferent. I tant. Al final, és que no tens un restaurant per tenir estrelles. Almenys en el cas nostre, tenim un restaurant perquè vingui la gent i gaudeixi. Les estrelles t'ajuden a una publicació, o avui en dia ja en un lloc web, on la gent ha fidelitzat, aquella guia ha fidelitzat un públic que mira i diu, ostres, aquí hi ha aquest establiment, anem a provar-ho. O sigui, no deixa de ser un ajut que té el restaurant perquè t'aporti clients, però al final el teu compromís és amb tu mateix i amb la feina que dones allà. Dic, les estrelles al final te les has de posar tu mateix i saber molt bé quin és el teu nivell. Però no crec que tinguem de treballar per... Si no és una ajuda, això sí que és una... Totes les guies són ajudes que et fiquen en un lloc on la gent et veu, no? Creieu que en un restaurant amb estrella, una, dues, tres, les que siguin, es pot arribar a perdre diners? Esclar, oh, i tant. I tant que sí, i tant que sí. I tant que sí. Es poden arribar a perdre diners. Sí, passes d'actuar amb molt de cap. Sí. Pensa que moltes vegades la gent veu el que menja, el preu,
és car o no és car, però tot el que hi ha al darrere, clar, parlem del Sant Pau. Sant Pau eren més de 30 persones assalariades per donar uns comensals que podien arribar a màxim 30. O sigui que teníem un treballador per client, més l'equip de neteja, les estovalles, la coberteria que era de plata, cada any es pintava, cada any es repassaven les coses, el producte que compres, l'energia que pagues, els impostos que pagues. Clar, si tu vas sumant, al final no és un restaurant per ser milionari, però sí per poder pagar i viure de tot el que tens. Sí, però us he de justificar que el restaurant, per aquestes 30 persones i 30 cadires, si no haguéssim nosaltres fet un treball extern, com a Tòquio o com a Barcelona, aquest treball extern ajudava a poder realment mantenir aquesta qualitat que oferíem al nostre client. Això, sens dubte, mira, sovint, i ens agrada amb en Raül anar a veure una òpera, quan baixa el teló del Liceu, i hi surten tots els partners que acompanyen aquella òpera, jo penso, vindrà un moment a Catalunya que per una òpera que seria un menú de degustació, que no hi falti de res, baixarà un teló, hi haurà els partners per poder realment pagar aquella obra. Perquè no viuria el Liceu d'aquelles butaques de la gent que hem gaudit de l'òpera. I la gastronomia arriba en aquest súmum d'haver-hi tants detalls que costen diners que s'han de pagar. Creieu que llavors, agafant aquest fil de la vostra resposta, falta una mica de pedagogia perquè la societat pugui entendre de dir, ostres, aquest menú té tota la lògica del món que costi 100, 150, 200, 300 euros? Em sembla que la societat ho sap. Jo crec que la societat ho sap. I tant. Mira, a mi m'emociona molt quan venen parelles joves que els agrada la gastronomia, els restaurants gastronòmics, i estalvien per un cop l'any, 2 cops l'any, fer un viatget i tot i gaudir d'aquell moment. A mi m'emociona molt aquelles taules, aquell interès d'aquelles personetes jovenetes que els interessa i un dia ens han escollit nosaltres i un altre dia poden anar a un altre restaurant. I són conscients de la feina que hi ha. Però la gran gastronomia no només són els restaurants gastronòmics. Hi ha fondes que es fa una gran gastronomia també, que també s'ha de valorar moltíssim. El que passa que la gent sap molt bé on te va i el que hi ha. I el que vegi que és una cosa cara és perquè no sap de què va la pel·lícula. Al final, el mot gastronomia és l'excel·lència de les coses de menjar. I es pot menjar en un lloc ben senzill, gastronomia, i en un altre on hi ha aquesta filharmònica, aquesta estafa al darrere que fa que hi hagi aquesta màgia. Per tant, una persona que té un encontre amb els productes frescos, que sap el que valen, que sap que a casa seva o ell les ha de treballar o ha d'encarregar algú que ho treballi, que sap l'esforç que hi ha de preparar una taula. Tu has de preparar una mise en escena. No t'ho pots menjar amb un plat de plàstic, amb un vas de plàstic i a peu dret, no. Hi ha d'haver, clar, una posada en escena. El que cuida aquests detalls, que té aquesta sensibilitat, evidentment que entén el preu de les coses. Al final, també quan es posa el preu un menú, un és conscient de què està oferint preu-qualitat. Clar, que no vols aixecar la camisa a ningú. Allò val aquells diners. Justament la situació actual de l'alta cuina aquí a Catalunya, sobretot arreu del món, és herevar una mica de la cuina francesa, de la Revolució Basca, la Revolució aquí a Catalunya. Quina tendència creieu que seguirà a partir d'ara l'alta cuina aquí a Catalunya? Mira, a mi m'agradaria molt que seguís molt amb el producte que es fa a la zona on hi hagi un restaurant, que no perdem ni l'essència ni el nord. Mira, jo sempre... La batalla tèxtil ja l'hem perdut en aquest país. Pensa que fa 50 anys, la meva zona i moltes zones de Catalunya es dedicaven al tèxtil. Avui en dia no s'hi dedica ningú perquè hi ha altres països que ens han passat a sobre. Si no apostem per els pagesos que tenim, els ramaders, els petits productors que fan o formatges, o fan oli, o fan qualsevol cosa per l'alta gastronomia, o aquests pescadors, i no cuidem l'entorn, perdrem aquesta batalla també i haurem d'anar a comprar les coses sempre de fora. Jo espero que l'alta gastronomia vagi per l'essència de l'entorn del paisatge que ens hauríem de menjar.
Hi ha una oportunitat molt bona a Catalunya. L'any que ve serem regió mundial de la gastronomia. A mi no em fa gens de por els professionals. Els professionals tenen molt clar que aporta singularitat i atracció a aquest entorn, a aquest paisatge productiu. Sí que em fa més patir aquella cuina domèstica, aquella cuina que s'hauria de nodrir d'aquests mercats que realment són llocs d'oferta fresca i, en canvi, el client és molt sènior. Aquí hem de ser capaços de convèncer els joves que no han d'abandonar precisament una dieta, i una dieta no és cap càstig, és un estil de vida en relació al producte fresc de cada temporada. Aquesta és la batalla que hem de conquerir, perquè hi ha un consumidor professional per una cuina pública i hi ha un consumidor privat per una cuina domèstica. I la cuina domèstica va a peu coix, Tornant una mica a la vostra trajectòria, el Sant Pau, tancat. El Sant Pau Tòquio, tancat. Considereu aquests dos fets com un fracàs o un aprenentatge que forma part del sistema prova i error? No, mira, quina és la cançó que nada es para siempre, decían sus ojos tristes, no? Sí. El Sant Pau es tanca perquè... per quilometratge. Per quilometratge. Clar, dic que, ja us dic jo, si els pares haguessin tingut 20 anys menys, el restaurant Sant Pau seguiria funcionant. El Sant Pau es va tancar perquè es tenien que fer altres coses i el projecte Sant Pau era Toni Balam, Carme Ruscalleda, o Carme Ruscalleda i Toni Balam, per això es decideix tancar-lo. I la decisió ho entendreu de seguida, ho entendreu quan feu anys. Ara perquè sou molt joves i ni hi penseu. Ve un moment que quan tu vas posant xifres a la teva edat, te n'adones que t'encares. I, evidentment, portàvem amb Antoni 20 anys treballant a la botiga i 30 al restaurant, 50 anys treballant. El que tens natural és que et vindrà una baixada. Abans de que tu perdis la il·lusió i la força, ho deixes en aquest punt i continues, evidentment, vinculat a la professió, evidentment, d'una altra manera. I una mica, tant als orígens com el que deies ara, Raül, del futur que creieu que ha de tenir l'alta gastronomia, què representa per vosaltres la cuina catalana? Com la definiríeu? Què diríeu que és la cuina catalana que tant es parla? Jo crec que la cuina catalana és calendari 100%. Pensa, si tu t'agafes tot el recetari català i t'agafes qualsevol plat, el sabries ficar en una estació de l'any. No és una cuina de... Sí que hi ha la cuina diària, però és una cuina que respecta molt la tradició, perquè és d'on venim, però el producte d'on es menja, no? Clar, hi ha tanta cuina catalana com pobles catalans hi ha. Sí. Penso que l'ha inspirat segurament a les produccions que hi havia al voltant i l'enginy d'aquella voluntat de divertir-se a taula. Hi ha fórmules tan senzilles que són genials en el resultat i això val la pena de no parar de bussejar-hi, d'investigar-ho, de fer xerrar molt a la gent gran, de coses que a vegades ens sembla que són pageses, són pescadores. No, si al darrere hi ha realment un cap que ha pensat amb tres cosetes fer una cosa màgica. I a més és la teva, és la que estimes, és la que has après. Al final forma part del teu caràcter. Allà on neixes, tu aprens a xerrar, aprens a respectar i aprens a menjar. I en aquest aprendre a menjar, això formarà part sempre del teu sentiment de vida. Quan una porta es tanca, se n'obre una altra. Hem parlat dels restaurants que van tancar, però fa 3 mesos, em sembla, va obrir Cuina Sant Cugat. Teniu pensat nous objectius, noves obertures? Això és responsable totalment, en Raül. Mira, dic, al final els restaurants són fills, no? Moments, ara estem amb 15 anys, o sigui, ja tenim un restaurant que és adolescent, que comença a volar i a pensar, però que ja has estat més atent de mai perquè està en aquesta adolescència. Tenim Cuina Sant Pau, que va pel 3è any, o sigui que és un nen que ja camina, ja començarà P3, per dir-ho d'una manera, i ara tenim Cuina Sant Cugat, que just l'estem gronxant, que l'estem coneixent, quan plora que li falta i quan li deixa, o sigui, l'estem acabant d'anivellar, no?, per dir-ho. De moment, mantenim-nos, solidifiquem el que és Sant Cugat i qui sap, no?, si tens festejadors, si tindrem més criatures. Sí. I justament a l'hora d'arrencar projectes com aquest, que tenim intenció que s'acabin, no? Doncs a poc cuinar-ho a foc lent i acabar-ho solidificant. Com escolliu quines receptes
com nodriu les cartes dels vostres restaurants? És a dir, com decidiu aquesta anirà aquí, aquesta anirà allà, aquesta potser és més pel Moments, aquesta potser millor pel Sant Pau? Quin és el criteri a l'hora d'escollir? Home, tenim clar que Moments ha de ser és un restaurant gastronòmic on t'hi poden arribar, encara que la cuina, una patata bullida, sigui tècnica ja, però hi poden arribar moltes més tècniques, hi ha més equip humà a dintre i pots dedicar-hi més tècniques a cada plat. Les altres també han de ser cuines més divertides, són plats més per compartir, són plats per disfrutar més en grup, no? Moments és més tu amb aquell plat i gaudir-lo, podries anar-hi a menjar sol perfectament, i en els altres són més per gaudir-ho amb més persones. Però al final tot és gastronomia. Però et planteges les cartes en funció de l'estaf humà que tens. Tu mai oferiràs un plat que l'estaf humà no pugui realitzar-lo. 100%. Has de tindre molt clar el que dones i també apostar molt sempre, i crec que som molt pesats en aquesta entrevista, amb l'estacionalitat, de menjar les coses quan toquen, no? No ficar cireres ara, perquè ara no tocaria. I de creure. Jo ho dic sovint, i a vegades que em trobo amb estudiants que són del món de la gastronomia. Dic, penseu que comprant un bon producte ja tens el 50% resolt. L'altre 50% és ja com ho cuidaràs, com ho netejaràs, com ho guardaràs, com ho tallaràs, com ho cuinaràs, com ho presentaràs. Aquests com. Per tant, compra ja aquest 50% que el tens, que no ens l'hem d'inventar, que no és poesia, que hi és, i llavors posta a caminar. Ja per acabar l'entrevista, parlem una mica del futur, però també d'aquests 12 anys que porteu dedicant-vos a la cuina. Us sentiu cansats per tot el bagatge que porteu? O, preguntat d'una altra manera, com aconseguiu treure el somriure i la il·lusió pels anys que puguin quedar? Jo no em sento gens. Tu no t'has de sentir sentat, que ets molt jove. Això potser la pilota me l'han tirat a mi. Jo d'aquí 2 anys, senyora Carmeta, em faré 30 que em dedico a la cuina de restaurant. O sigui, porto més de 30 i pico d'anys treballant. Cansat potser et sents després d'una jornada del dia que dius, ostres, estic cansat. Però mira, a mi em passa una cosa, jo agafo el cotxe i amb aquest trajecte de Barcelona a Sant Pol, quan arribo a Sant Pol, ja he carregat piles i dius, tot aquest cansanci ja m'ha desaparegut en el cotxe. La cuina o l'hostaleria en si és una feina que és tan agraïda perquè si ho fas bé i fiques passió, el resultat el tens quan saludes les taules i veus aquella cara d'il·lusió i allò és energies, són piles que et van carregant a tu. Sí que et sents cansat, però jo de seguida l'acabo el cansanci i l'endemà ja tinc 10.000 ganes de fer coses. Sí, bé, jo continuo sentint il·lusió i compromís, i m'emprenya quan hi ha coses que es torcen, o coses que us comentava, que socialment ens pertoca. Esclar que mengem bé, no havíem menjat, la societat no havia anat mai tan ben alimentada, però ens pertoca menjar millor. Això sí que m'enerva, per això no afluixo el discurs, continuo sentint il·lusió per aquest treball i em sento fins i tot útil, per no parar de rondinar que això ho podem millorar. Perfecte, amb aquesta il·lusió i amb aquestes ganes acabem aquí l'entrevista amb Carme Ruscalleda i Raül Balam. Moltes gràcies. Al contrari, A vosaltres.